Hola, benvingut a un nou capítol, un nou episodi de Sense embuts, el podcast on t'ensenyo, com comunicar en digital i com vendre en digital. Jo sóc la Rosa Cols, especialista en comunicació estratègica, i avui vull portar-te un tema que, la veritat, no és el que et vaig prometre la setmana passada. La setmana passada et vaig dir que parlaria sobre com ha sigut per mi aquest primer llançament d'una formació pròpia, que ha sigut tota una experiència i que en parlarem més endavant. Però és que ahir vaig publicar a Instagram un post que va causar molts de dubtes, que crec que, a més, és molt interessant compartir avui aquí perquè el puguis començar a aplicar. I és que, bàsicament, aquest post d'Instagram anava enfocat a que poguessis preparar les teves xarxes socials i la teva seqüència d'email marketing per aquest estiu, perquè tu puguis marxar tranquil·lament a la platja, a la muntanya, a Singapur, a Banyoles, allà on sigui, i d'aquesta manera la teva comunicació no s'aturi encara que tu estiguis fora de l'oficina. Perquè al final mantenir aquesta comunicació constant, coherent, sostenible en el temps és el més important. I és normal que hi hagi èpoques que siguin més baixes, però el que no podem fer és desaparèixer i després pretendre tornar al setembre i que de cop i volta he desaparegut 3 mesos però ningú se n'haurà adonat. És que ningú se n'haurà adonat i aquest és el problema, que realment hem d'estar presents amb el nostre públic de manera consistent, i això no vol dir que haguem de ser esclaus dels nostres continguts, sinó que hem de buscar aquest equilibri que necessitem per les xarxes socials i per l'email marketing, que moltes vegades ens semblen que se'ns fa molt bola perquè potser hem de fer un post perfecte cada setmana o cada dia, i no és ben bé així. De fet, si em segueixes a Instagram, això és una cosa que volia posar sobre la taula des de feia temps, veuràs que a vegades jo faig faltes d'ortografia i, cuidado, no n'estic orgullosa i m'encantaria no fer-ne. Me n'adono després, o sigui, absolutament després, de dir, ostres, aquest accent va a l'altre costat o aquesta preposició no era la correcta. Però hi ha un punt en el que dius, jo prefereixo publicar cada dia, compartir informació de valor cada dia amb tu, encara que hagi de sacrificar alguna falta d'ortografia, que tant de bo en el futur no hagi de ser així, pugui tenir ajuda per evitar-ho, però bueno, en el punt en el que estic, prefereixo ser constant i posar-te, apropar-te a aquesta informació perquè et sigui més fàcil comunicar, encara que hi hagi alguna coseta, però bueno, ja mica en mica ho anirem polint. Llavors, amb això el que vull dir és que abans d'obsessionar-te amb cada post que ha de ser perfecte, no fa falta. Simplement comunica, crea, i a partir d'aquí, quan ja tinguis aquestes bases, podràs començar a millorar la teva comunicació. Dit això, al final, el que et vull proposar aquí és que preparis les xarxes socials i l'email marketing, com comentava, perquè puguis seguir comunicant i venent, encara que tinguis una època baixa. I això, encara que no ho estiguis escoltant a principis de l'estiu, que potser has trobat aquest podcast o aquest episodi en concret més endavant, també et pot servir, per exemple, per l'època de Nadal o per una temporada baixa, si tens una baixa mèdica, o si tens previst quedar-te embarassada, anem a preparar aquesta comunicació perquè, tot i que no puguis estar al 100%, continuïs comunicant. Llavors, el meu guió avui és el post que us vaig compartir allí a Instagram. I bàsicament aniré explicant-te què pots fer per poder al final per poder marxar de vacances sense sacrificar la teva comunicació. Bàsicament és una fórmula, li dic fórmula, però al final és com una petita estratègia que pots aplicar molt fàcilment. Jo et recomano que et guardis un matí sencer per poder-ho aplicar, i si no hi arribes, simplement el següent matí ho acabes de polir, però al principi, en poc temps, ho hauries de poder tenir. Llavors, com pots començar? Bàsicament, o en què consisteix aquesta estratègia? Bàsicament consisteix en preparar molt bé la presentació que fas a Instagram i preparar molt bé la seqüència de benvinguda que els nous subscriptors rebran a la teva estratègia d'email marketing.
Però, a diferència de les seqüències habituals, que solen ser diàries o cada 2 dies, en comptes d'això, doncs la podem espaiar en el temps, perquè d'aquesta manera la persona que segurament a l'estiu també està doncs, més a la platja que no pas mirant el correu, no la saturem i, a més sembla que li estiguem enviant una newsletter quan en realitat aquests correus ja estan programats. Llavors, el primer que et demanaré és que preparis aquesta seqüència de benvinguda, que pot ser entre 3, 4, 5 correus, depenent del que tu t'animis. En aquesta seqüència de benvinguda, simplement comparteix la informació bàsica que segurament ja tens per la teva seqüència i si no tens, si no tens actualment una seqüència activa, doncs et recomano que, per exemple, facis un primer correu de benvinguda on expliquis doncs, què és el que trobaran en aquesta newsletter, de quins temes parles, en què consisteix el teu negoci, bàsicament. En el segon correu de la seqüència pots explicar una mica la teva història, d'on vens, per quin motiu vas fer això, com, al final, per què estàs aquí i com pots ajudar a la persona. I això és superimportant, deixant de ser egocèntrics i fixem-nos en què és el que necessita escoltar aquesta persona perquè realment connecti. És a dir, per exemple, si la teva història és molt similar potser a una situació que està visquent al teu públic, que moltes vegades és com el teu públic pot ser tu fa 5 anys enrere, doncs explica-li aquesta història que segurament s'hi veurà reflectit i connectarà molt més. Per altre costat, en el tercer, doncs, pots començar a fer una mica d'educació sobre el teu tema. Per exemple, si et dediques al coaching emocional, explica què és el coaching emocional i com pot ajudar a la persona. I a partir d'aquí, el quart i cinquè, per poder completar l'estiu, doncs el pots dedicar a aprofundir una mica més en la teva visió sobre el teu tema en concret, o, per exemple, pots compartir testimonials o algun cas d'èxit o explicar com és el teu procés a l'hora de treballar. Bé, al final, en els correus pots posar-hi la informació que tu vulguis, però sempre pensant en aquest client que està a l'altre costat. Llavors, el més important d'aquesta seqüència de benvinguda és que estigui espaiada en el temps, que no només sigui un correu rere l'altre, que és el que habitualment s'aconsella per poder generar més interès a l'inici, sinó que estigui espaiada tipus, s'enviarà cada dimecres a les 12 del migdia perquè ho rebi aquesta persona i tu ja els tinguis pensats com si realment fos una newsletter, tot i que no ho serà, perquè la seqüència s'activarà automàticament quan la persona se subscrigui a la llista de correu. És a dir, que quan una persona ompli el teu formulari, automàticament començarà a enviar-se cada setmana un d'aquests correus. I d'aquesta manera és com anirem comunicant, anirem, doncs, millorant aquesta relació, aquesta persona entendrà millor qui som, què fem i com la podem ajudar, que és bàsicament els pilars doncs, per poder connectar amb el nostre públic. Per altre costat, Instagram durant aquest any, el 2023 o finals del 2022, la veritat és que no me'n recordo ara exactament, va començar va posar una funció que em sembla molt interessant, que és poder pinejar, o sigui, posar com un pin en alguns posts perquè siguin els primers que la persona vegi sí o sí. I això és una gran oportunitat pels negocis, perquè bàsicament és una oportunitat per explicar a la persona, com una petita pàgina de vendes, doncs aquests mateixos elements que comentava ara. Què fem, qui som, a qui ajudem i també, molt important, poder presentar com un regal gratuït perquè la persona, quan es descobreixi, digui ostres, doncs aquest regal sí que m'interessa perquè és una cosa que saps que pot interessar a la persona. Llavors, jo et recomano que abans de marxar de vacances pinegis a Instagram aquests 3 posts màxims que et permet penjar Instagram i els aprofitis de manera estratègica. I a més, si ho fas ara i ho pots aprofitar per al curs vinent, també fantàstic. Llavors, al final, el primer post jo et recomano que pengis la teva proposta de valor. Què és això de la proposta de valor? Doncs bàsicament, què és el que fas i per a qui ho fas i què et fa diferent, també molt important. Que això és una cosa que hauries de tenir treballada de base, però si no la tens treballada, simplement explica en què consisteix el teu negoci de manera curta i directa i sobretot tenint en compte la persona que et llegirà. I a més, en aquest post, que per exemple pot ser un carrusel, també et recomano que presentis aquest regal gratuït, aquest lead magnet, que se'n diu en màrqueting, que bàsicament consisteix en un regal
que fas a la persona perquè se subscrigui en aquesta llista de correu i llavors es puguin activar la seqüència que t'he comentat abans. D'aquesta manera ja li estàs donant alguna coseta i s'activa un desencadenant al final que és la reciprocitat. D'aquesta manera, quan la persona rep el regal, diu «Uau, ja m'ha donat tanta informació aquesta marca o aquesta persona sense demanar-li res a canvi». I ja comença a haver-hi aquesta relació de «Ostres, doncs potser tu sí que em pots ajudar», que és la sensació que volem donar a la persona, perquè posteriorment ens contracti, evidentment. I llavors, també et recomano que pinegis un altre post d'Instagram en el qual pots presentar els teus principals serveis. Perquè moltes vegades passa que ens oblidem de presentar quins són els nostres serveis i llavors la persona potser ens segueix, li encanten els temes dels quals parlem, però no sap exactament com el podem ajudar. Doncs llavors, si tens una consultoria, un procés, una formació, vens un producte en concret, tens un producte estrella que saps que és el preferit per poder començar a comprar a la teva botiga, doncs pineja'l també, presenta'l i fes un carrusel o algun post on parlis sobre aquest producte en concret. I llavors també et recomano que creïs un tercer post en prova social, en què bàsicament allà hi posarem, per exemple, un testimonial, o explicarem la història d'un client que ha sigut un cas d'èxit, o explicarem, inclús si no ho tens perquè no ho has guardat o no has donat als teus clients, explicar com és el teu procés i com se sentirà aquesta persona. I d'aquesta manera, al final, el que demostrem a la persona és que realment som uns professionals o que realment el nostre producte val la pena. Llavors, dit això, només com a petit incís, perquè sé que el tema tècnic a vegades costa una mica, com es pinegen els posts d'Instagram? Doncs bàsicament, quan tu publiquis un post d'Instagram totalment normal, el que pots fer és anar en els 3 puntets que tens a la part superior dreta i allà trobaràs l'opció de pinejar de pin post o alguna cosa així. Jo crec que ho tinc en anglès i per mi és pin post. Ja veuràs que és com una xinxeta. Però això no és tot, perquè et demanaré una última acció perquè realment puguis marxar tranquil o tranquil·la de vacances. I és que durant aquesta època puguis continuar publicant a la teva xarxa social preferida. Jo poso Instagram com a exemple perquè sé que molts de vosaltres en teniu, però també pots fer-ho amb LinkedIn o amb Twitter o amb la xarxa social que sigui central pel teu negoci. Llavors, jo que et recomano és que com a mínim publiquis, programis, no publiquis, sinó programis entre 2 i 3 posts a la setmana durant aquestes setmanes més fluixes en les quals potser no estarem tan pendents. I aquí ve el quid de la qüestió, és que el tema no és només que ho publiquis, sinó que si veus que quan s'hagin publicat, quan les persones t'hagin donat el m'agrada o ho hagin comentat, si hi ha algunes publicacions que destaquen per sobre de la mitja, doncs que puguis promocionar-les una mica, perquè d'aquesta manera no dependràs tant de l'abast orgànic, sinó que podràs arribar una miqueta més enllà i podràs realment guanyar visibilitat perquè les noves persones que et coneguin a través d'Instagram puguin veure els posts pinejats on expliques exactament qui ets, què fas i quin és el teu regal gratuït i a partir d'aquí qui s'animi, qui realment connecti amb tu, doncs pugui entrar en aquesta seqüència de benvinguda en el qual crearàs relacions i d'aquesta manera serà molt més fàcil que quan tornis al setembre doncs ja tinguis una base de dades que puguis treballar. Com pots promocionar? Doncs hi ha una part molt complicada que, la veritat, jo ara mateix, si estàs començant i només vols fer una petita promoció per guanyar visibilitat, no et recomano que hi entris, però jo em refereixo al famós botó blau de promocionar promocionar el post, que et pot servir doncs, de manera molt fàcil per guanyar visibilitat, per guanyar seguidors i per guanyar doncs, aquests leads que ens interessen. I no em refereixo que hagis de fer grans inversions en publicitat. Pots invertir, per exemple, 5-10 euros i amb això doncs, ja guanyaràs aquesta visibilitat que potser al no estar cada dia i activament a les xarxes doncs es mermaria. Però, sobretot, és important que hagis fet la feina prèvia perquè puguis aprofitar aquestes noves persones que arribin al teu perfil.
I aquí et vull donar un consell extra per si t'hi atreveixes, per si creus que pot encaixar en el teu negoci, i és que a l'hora de presentar la seqüència de benvinguda, aquesta seqüència inicial de correus que hem comentat, inclús pots afegir un petit producte de pagament, per exemple, un e-book sobre menjars, sobre receptes per a l'estiu, o alguna cosa per l'estil, adapta-ho en el teu sector i per la teva marca, i que sobretot tingui sentit dins el teu ecosistema de productes, però intenta que estigui de baix cost perquè d'aquesta manera les persones que arribin a la seqüència i et comprin ja et pagaran aquesta publicitat que has hagut d'invertir per arribar-hi i així, entre cometes, aquest creixement et sortirà gratuït. Així que aquestes són les idees perquè no hagis de patir aquest estiu per la comunicació, perquè te'n puguis anar a de vacances i quan tornis al setembre vegis que realment has estat creant relacions i que realment has estat comunicant per poder a la tornada doncs, vendre amb més força, tornar amb més força, perquè ja saps que l'últim trimestre de l'any sol ser dels més complicats. Així que t'animo a que ho provis. Si ho fas, explica-m'ho, sisplau, perquè m'encantarà compartir el teu cas. I res, t'envio una forta abraçada i jo tanco que me'n vaig cap al comunicat. Una abraçada!